Com i en quina part del cervell es crea el pensament? Com a éssers humans, ens caracteritzem pel fet d'estar constantment pensant. Pensem sobre el món que ens envolta, sobre nosaltres mateixos i, fins i tot, reflexionem sobre el pensament mateix. Pensem inclús quan no fem res, i també quan intentem no pensar en res. Justament en aquestes situacions veiem que hi ha una xarxa d'àrees cerebrals que estan més actives quan deixem volar la ment que no pas quan estem concentrats fent una tasca. Per aquesta raó, aquesta xarxa s'anomena xarxa del mode per defecte, perquè està activa quan estem autogenerant pensaments en absència d'estimulació externa. Inclou principalment el còrtex prefrontal medial, el còrtex cingulat posterior, el gir angular i el còrtex temporal. Aquesta xarxa treballa quan deixem volar el pensament i es coordina i solapa parcialment amb altres xarxes en funcions específiques, com xarxes de llenguatge o xarxes relacionades amb la memòria autobiogràfica. Aquesta coordinació amb les altres xarxes és la que ens permet pensar sobre elements específics de la nostra memòria o tenir una parla interna en la qual traduïm els nostres pensaments. Gràcies a aquests processos, som capaços de pensar en coses com ara en l'Albert Einstein assegut sobre un cavall menjant una poma, tot i no haver-ho vist mai. El pensament combina les representacions que estan emmagatzemades en aquestes altres àrees per crear idees que combinen aquestes representacions. La xarxa per defecte es pot veure com una mena de tela sobre la qual escrivim els nostres pensaments. A través d'aquest mecanisme podem generar idees noves, conceptes nous que no hem vist mai i, per tant, té un paper important també en la creativitat.